començant Almost Productions i... Bé, ho explicaré més o menys el que vam fer. La classe de comunicació visual ens van demanar de fer un còmic fotogràfic que estigués realitzat perquè les fotos estiguessin agafades des de l'escola. I vam decidir una trama, quina trama faríem, seríem dos gàngsters i vam preparar l'indumentari, el vestuari i vam realitzar el còmic fotogràfic. El vam muntar mitjançant el programa Comic Live, vam parar un parell d'efectes especials, alguns globus diferents tamanys, però després vam realitzar un treball d'ampliació que era crear un còmic en moviment, com ja havíem tingut experiència antes. Ja n'havíem fet dos així i bé, en aquest, alguns efectes que vam utilitzar perquè volíem fer una pel·lícula d'estil antic, va ser tot en blanc i negre i música estil Chaplin d'aquests anys, bé de piano. I també vam destacar alguns elements, com per exemple els llapis, posant-hi color mentre el color altre estava en blanc i negre, estil les pel·lícules de Sin City. És pràcticament parar un efecte de càmera antiga, de pel·lícula antiga, i a part d'això, seqüències mudes i ja està. I m'ho vam divertir molt fent-ho.